Meditar és un gran exercici, però no cada dia tenim temps per fer-ho. El que jo sempre recomano és, com a mínim, practicar aquest petit exercici que farem ara, tant al dematí abans de sortir del llit, com al vespre abans de dormir. El que farem serà respirar profundament 10 vegades. Sabeu allò que us diuen que abans de contestar, si esteu enfadats, nerviosos o atabalats, compta fins a 10. No és ben bé comptar fins a 10, és respirar 10 vegades per oxigenar el teixit, trobar el punt de calma, assegurar-nos que hem pres prou distància amb la situació que ens està atabalant i puguem respondre adequadament. Simplement hem de col·locar la mà dreta a la part baixa de la panxa i la mà esquerra a la part alta del pit. Si podeu, tanqueu els ulls perquè estareu a casa practicant. Si esteu en un lloc públic, doncs no cal. Simplement col·loquem les mans i respirem profundament. Agafem aire i bufem. Tornem a agafar aire, tant com puguem, i bufem. Tornem a agafar aire i bufem. Agafem aire i bufem. Agafem aire, bufem. Agafem aire i bufem. Agafem aire i bufem. Agafem aire i bufem. Agafem aire i bufem. I agafem aire i bufem. Aleshores, podem tornar a obrir els ulls. Si estem al llit i és al vespre, anem a dormir. Si és al dematí, ja estem preparats per afrontar el nou dia. I si ho hem fet al mig del dia, davant d'una situació que ens ha estressat, podem contestar molt més adequadament. Practiqueu això cada dia.